Aquest moment és l'hora de saludar en Bru Esteve, com estàs? M'agrada molt aquesta hora, és la meva hora preferida de tot el programa. Joan, ben tornat. Molt bé, estic, gràcies. Me n'alegro. Ah, val, és que no m'ho has deixat dir. Bueno, molt bé, gràcies. Quan ho pregunto, per què ho pregunto? Quan ho pregunto, per què no paren, pregunto? No paren, no paren. Uns mimats. Joan, doncs content de tornar-te a tenir aquí. I jo content d'estar aquí amb vosaltres, però segueixo jo perplex. Per què? Perquè és fort, el del virus. És fort. Sí, sí. Oh. És quan sí. Hi penses, quan sí. Hi penses... No! Nois, és gràcies que... per aquest apunt. No, perquè... però és que hi ha, debat, hi ha debats que s'han de tenir. Perquè estem vivint però... una situació atípica, eh? Vivim temps convulsos, eh? No cridis. No, ara toca un canvi de paradigma, ben dit. Canvi de paradigma? No, és que és fort això del virus o no? Sí, guapo. Sí, no, obro debat, no, obro no, debat, no, no hi ha debat, no. Joan. No, s'han d'obrir més debats. És fort. Quim Mas Ferrer. Quim Mas Ferrer? És divertit o un plasta que no para de contagiar amb els seus esputs? Esputs? Obro debat, eh? La violència és bona idea, dolenta o boníssima idea? Jo diria boníssima. Bon debat, moltes gràcies i tothom benvingut al Fax. Avui farem les preguntes que ningú no vol fer i donarem les respostes, fins i tot, que ningú no vol donar. A Catalunya Ràdio, TV3 i iCat, en Bru i en Joan, obren debat. Llegim els vostres missatges, a més els que ja ens esteu enviant. M'estan dient per la centraleta que ens estan enviant molts missatges sí, per correu i a Facebook. I a més, bueno, no sé si us ho he dit, jo no tinc Twitter, perquè no m'agrada bro, tenir bro, Twitter. Bro. Però de veritat, Facebook i correu. Torna't a fer Twitter, sí. Que segur que em fas un ús molt responsable, sí. Concretament responsable de la teva inestabilitat emocional. Ai, Juliana, bueno, molt divertida i moltes gràcies. En tot cas, estàvem dient, abans d'aquestes interrupcions, que amb en Joan hem obert un espai de debat. Sí, avui hem preguntat, la violència, què? I és una molt bona pregunta, sí. Nois. És una molt bona pregunta. Sí. I la primera resposta que hem rebut sobre el tema és aquesta. A veure, el tema violència, la veritat és que no en sé massa, però per violència i brutalitat, el que et digui aquí penjat. Amigo, acceptar que una persona que parli tan bé, però tan bé com aquest noi, no tingui una secció fixa del nostre programa. Roger, per favor, mou papers. Després el fitxaran els altres i t'enfadaràs. No sé, sí. No sé què dir-te. Una molt bona aportació. Sí, no, i és que és veritat que probablement amb aquesta nota de 10 ja en tindríem totes les que necessitem. Sí. Però com que nosaltres aquí som periodistes de raça, hem continuat investigant. Aviam què opina la nostra amable oient, la nostra amable audiència de la violència. La violència és una merda, però bueno... Hi ha gent que li surt a compte, la meva parella se dedicarà a resoldre els conflictes, així que almenys li donarà de menjar. Vaja, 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 sembla que tenim entre nosaltres un cas de persona que tira la pedra i amaga la mà, eh? El que tècnicament els científics coneixen com un miserable malnascut. Molt ben dit. Bueno, tinc una intuïció que no fos que la parella d'aquesta noia fos el tio del primer àudio que hem escoltat. Que tothom està connectat, que el món és un tovalló de paper. De fet, tant un com l'altre són uns covards, eh? Així que la violència és bona si la bossa sona, no? Doncs... sí. Doncs mira, violència. Joan, no, Joan, no comencem, sisplau. Joan, sisplau. Escolteu aquest soroll. Per la gent que ens escolta a la ràdio, heu de saber que en Joan acaba de treure una pistola aparentment de joguina. Aparentment. No disparis. I no, està Joan, a punt de disparar Joan. No sé qui. Home, joguina, joguina. Joan! Joan! Acaba de disparar amb una esteva. Sisplau. A mi no, sisplau. Joan! Hem de disparar així les pelotes de goma cap al terra. Quan tornis a disparar, dispararem fora de Catalunya. Per favor, Joan. Joan, m'ha fet molt por aquest moment. S'ha patit, s'ha patit. A veure, sisplau, Joan. En Roger està ensenyant una bala a la càmera ara mateix. Sí, demano, per favor, que paris, que tornem a llegir el guió, perquè... No, un moment, com que tornem a llegir el guió? Que aquest tio està traient una pistola i estem dient que l'important és el guió. Si m'ha disparat a mi. Home, és com si estiguéssim en una pandèmia. La gent que tolera la violència... En aquest barri serà rebuda amb una cosa, més violència. Molt bé, Joan. No, aviam vinga. Si el teu nòvio pot aturar aquest tret que disparo. Però Joan! Quin nòvio, quin nòvio? Per favor. Nòvio de la nòvia aquella que diu que va a mi la violència perquè el meu nòvio treballa d'això, home, va. I mentre... Bueno, i tu preocupat pel guió, Roger. Molt bon exemple ens dones. És com si hi hagués una pandèmia i ens preocupéssim, no sé, de l'economia. Bueno, però quan hagis acabat de fer la revolució tot sol, per cert, sí. Ens avises i continuarem bueno, amb el guió. Per algun lloc hem de començar, visca Catalunya. Però que ben dit. Sí.
Ai. Nois, un moment, no perdona, pren el ritme, eh? No, no para, perdó. No decau mai, no baixa. Sempre és que amunt. Aquesta intro, quan entra, saps? És impossible no fer... Nois, un moment, demano que per la gent que està a casa, a la tele, a la ràdio, deixem de fer... Perquè és que no ens aporta Semblem res. Semblem les espies de veritat. És que, home... Bueno, perdoneu, eh? Redirigim una mica el tema, us sembla? Sí, sí. Sisplau, no, home. Perquè abans que en Joan inaugurés el Festival de les Pilotes de Goma i el tiroteig aquest que s'ha marcat, estàvem precisament parlant de violència. Sí, exacte. Però, per què ho hem fet? No, doncs perquè ens sembla interessant parlar de violència. Per què? Per què us preguntareu? Ara t'ho explico, Joan, perquè ja que ens ho estem preguntant en Roger i la Juliana, us ho diem, precisament volem parlar-vos de l'Àfrica, val? Joan, fent, he de dir que imita un mico quan parlem de l'Àfrica, em sembla com a mínim racista. No, jo no soc racista si porto una camisa africana, no fotem. No, a veure, no, nois. Prou de debò. Joan, imita un mico perquè us volem parlar de l'Àfrica, d'Uganda i precisament d'una comunitat de ximpanzés que hi viu. Val? Prou de titllar de racista. Mira com s'ha girat la truita, ara, Juliana, eh? Qui és el racista, ara? Bueno, prou de fer el mico, sisplau, de debò. Avui inaugurarem una nova secció, si en Joan ho vol. El que faltava. Sí. Amb en Bru i en Joan, coses de micos. Hi sou o no hi sou? Escolteu un moment la música. Estic mira. A punt de marxar. Uganda. Parc Nacional de Kibale, 850 quilòmetres quadrats de selva. En un article de Javier Salas a El País, hem vist desgranada la realitat d'un grup de 200 ximpanzés que es va acabar dividint en 3. Pels que no en sapigueu de ximpanzés, heu de saber que habitualment els grups que formen són de 50 animals. Però aquest grupet va anar creixent, creixent i creixent fins que... PAM! Uf. El grup va anar creixent i creixent, es va fer tan gran i va començar a haver enfrontaments entre les 3 subdivisions, d'acord? No cal que anem fent tots els sons, eh? Tota l'estona. Les subdivisions es van enfrontar entre si i va passar això que us llegiré a continuació, tret directament de l'article, val? Diu l'article. Hutcherson i Richmond agarraron a Basie. No és una narració de la Super Bowl, val? Els micos tenen nom anglès, val? Perquè Hutcherson i Richmond són els atacants i Basie era un ximpanzé d'aquests, un mascle de 33 anys. Com Jesucrist. Sí, com Jesucrist. Com tanta altra gent. Bueno, que van atacar, d'acord? Deixeu-me llegir, sisplau, l'article. Calleu. Va. Hutcherson i Richmond agarraron a Basie y lo sujetaron por el lado izquierdo. Perdona, un moment. Com torni a sentir un mico, t'ho juro que el mico, en Joan, la pistola i la mare que us aneu a fora, al carrer. Perdona. Hutcherson i Richmond agarraron a Basie y lo sujetaron por el lado izquierdo, mientras que Garrison lo sujetó por el derecho. Carson lo mordió y golpeó de frente. Wes y Rollins se unieron rápidamente al ataque, seguidos por Wayne i Buckner. Sembla Harry Potter, eh? Això, tants noms. Ja se sap, quan un grup va creixent hi ha més opinions, diferents, no sé què, i quan no tenen les opinions les altres, què fas? Pallisseta. Com que pallisseta? Home, pallisseta, amb el qui no estàs d'acord, amb la dissidència, però aquest no va ser l'únic acte violent, eh? El de Basie. No. I això és fort, vull dir, tapeu les orelles dels infants perquè mesos abans... Un dels 3 grups havia assassinat a un ximpanzé de només 15 anyets, Que es deia Errol. Errol? I que 2 mesos després el seu clan havia matat a un jove que es deia Orf. Sí. Que també Orf. No entrarem amb això. Obrim debat. Quin nom de merda. Orf és nom de gràcia, sí, sí. Però bueno. Va. Tenim ja 2 víctimes mortals i també el cas que us he explicat jo, que es deia Basie, i que no el van matar perquè abans que les comunitats de ximpanzés se separessin es veu que els caia bé amb Basie. I per això només el van apallissar. El van apallissar i una mica més que això. Sí, una mica més que això, en realitat. A l'Errol, en Pau Descansi, li van arrencar un testículo i Basie perdió su pene, perquè es veu que quan los ximpanzés ataquen a los ximpanzés machos de otros grupos, a menudo se centren en els genitals. Ai, que desagradable. Perquè així ja segur que no es reproduiran. Home, doncs no està mal pensat. No. I segurament us estareu preguntant, en Bru i en Joan, per què ens estan explicant tot això? Clar. Agafeu-vos fort perquè ara ve The Conclusion. Aviam. La conclusió.
és la violència inherent a la condició humana? Oh, bon debat. És una cosa genètica? Obrim debat? Bueno, obrim debat! Obrim-lo, però calmats i sense tiros. Va, l'article conclou dient que és molt temptador dir que els humans són violents per genètica, no? Que ens ve una mica dels ximpanzés, només perquè, clar, els nostres germans, aquests micos, ho són. A veure, germans ho seran per tu, bueno, xaval. Vale, perdona, Júlia, però també ens parlen del cas dels bonobos. Oh. Genèticament molt semblants als ximpanzés, però viuen en una societat matriarcal perquè los bonobos són tan inteligentes com sus primos ximpanzés, però han evolucionat d'una manera muy diferente. No sé per què ho expliquem en castellà, perquè però és de l'article, diu l'article que els bonobos viven en un plàcido matriarcat en el que els conflictes es resolen con encuentros sexuales y también homosexuales. No. Aquesta... és que no. Bueno, vols que discutim i resolguem les nostres... Ai, Joan, sí. Joan, no facis més de mi, que sisplau. Digue'ns, estimat oient, envia'ns-ho per correu, per Facebook, per Twitter, no, que no en tinc. I tu avui com et sents? Et sents com un bonobo, que resol els conflictes fent l'amor i no la guerra? Aquí o et sents com un ximpanzé, que arrenca els testicles dels seus excompanys de clan? Jo només vull fer una petita reflexió. Obro debat! Només vull fer una petita reflexió per acabar de tancar aquest debat a la nostra audiència, que és... I el programa, tancarem. Ens amaguem. Per fer l'amor i no per fer la guerra. No. Fa pensar. Fa pensar o no? Ah! Mira, Joan, no disparis. Amb aquesta reflexió, nois, tan interessant, ho deixem aquí, gràcies per tot i fins aviat. Adéu, germans ximpanzés. Sí, adéu.